tardor vam fer les jornades Impulsem l'Esport al Pirineu i es van detectar necessitats de salut i es va veure que a la Seu d'Urgell, per exemple, teníem un col·lectiu de gent gran que sí que tenia activitats, però eren activitats que iniciaven el curs al setembre i que si no s'apuntaven al setembre després ja no s'hi podien adherir. Llavors vam pensar que teníem els parcs de salut, que des de la Fundació Catalana per l'Esport hi havia un projecte i vam decidir unir-nos i poder iniciar aquest projecte. Nosaltres des de la Fundació ja teníem un projecte que volíem començar a desenvolupar, que era els parcs de salut. El projecte Fem Esport és un projecte que té objectiu principal fomentar l'activitat física i l'esport en el col·lectiu de gent gran. Es desenvolupa directament el que podrem veure a continuació dins dels parcs de salut i en aquests parcs de salut el que es fa és treballar des d'una perspectiva holística de la persona que implica que no només treballem el cos, sinó que treballem també la part cognitiva. Fem exercicis de memòria al principi, fem una sessió d'escalfament, ens introduïm aquí en el parc de salut i fem una tornada a la calma i uns petits deures cada setmana per intentar millorar aquesta part també cognitiva. Des del CAP, a través del programa de prescripció social, el que fem és derivem als pacients que creiem que els hi pot anar bé aquest actiu. Cada dijous a les 11 venen aquí, fan una activitat guiada d'una hora aprofitant aquests dispositius que ja tenim des de fa 10 anys a la Seu. Van portar un paper des del CAP, que posava l'horari i els dies que hi eren. I després el primer dia només vam ser 4, però ara ja veig que ja s'ha augmentat molt. Cada dia som més colla. I m'agrada molt venir pels exercicis, per la monitora que tenim que val un 10 i la gent que tenim aquí al costat, que és molt amable. I l'activitat va agradar molt i tot el col·lectiu gent gran, com que al final fan altres activitats conjuntament del centre cívic o amb l'Ajuntament o el Camí amb el CAP, van començar a parlar positivament de l'activitat i el que va fer és que vam anar augmentant progressivament la gent fins a arribar ara mateix que trobem unes 20-25 persones a cada sessió els dijous a les 11 del matí. He faltat un dia perquè no vaig poder, però jo cada dijous soc aquí. Jo me'n vaig enterar per boca a boca, amb unes amigues que de vegades anem a fer coses i m'ho van dir. I està molt bé perquè llavors la noia ens corregeix, si alguna cosa no ho fem bé, ens corregeix. Beneficis físics, per l'esquena, pels braços, per tot, per moviment. Sí, molt bé. A part d'una millora a nivell físic, que sí que veiem millores a nivell de força, flexibilitat, equilibri, també és un espai de socialització i al final el que els aporta és també benestar emocional. Doncs mira, m'aporta, què vols que et digui, molta alegria, molt contenta d'estar aquí, m'ho passo molt bé, riguem, que és el que cal. Les activitats que estem fent, jo sóc una que no paro, que faig moltes activitats, penso que per la salut i per tot va molt bé. Vaig voler vindre a mirar-ho i em va semblar bé i m'agrada molt, m'hi trobo molt a gust. Coneixes més gent i participes de tot. I els aparells m'agrada més perquè ens digueu com s'ha de fer, perquè fer-ho per el meu compte no em seduïa. El que volem és que sigui un espai on la gent es pugui trobar, on pugui seguir aquesta activitat i on puguem aprofitar aquests dispositius que al final és que els tenim a la ciutat i no s'estan utilitzant. Per mi que continuen cada setmana i tot el curs, que no paren ni l'estiu. Pues jo he anat dient a molta gent i encara falta gent que no l'ha provada mai, però espero algun dia que la vinguin a provar. Que això va bé per la salut, que no pas estàs al sofà.